El 70% de la població malbarata aliments i aigua. Volem menjar! Volem menjar! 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 Ah! Oh! Fora esclava! Hola, quin jaciu més guai! Quan et va costar? Em va costar 500 euros i és molt xic. Que barat! Em vaig una part de xocolata de 1.000 euros. Mentre hi ha altres persones que ho necessiten. Menjar, sisplau! També s'escriu a mà d'aigua i d'aliments.